La meva padrina, que es deia Fortunata Gil Vidal, de Car Magatà, i tenia un parent, un cosí, que anava a festejar a Porrera i li cantava esta cançó. I la idea dels seus pares, han de fiar pare i mare, jo me'n vaig cap a Porrera, el dissabte tornaré més roget que una cirera.